Hola, bon dia. Anem a veure triangles no rectangles i l'estratègia de l'altura. Us havíem anat a llegir-vos el saber fer 82 de la pàgina 151 i el 80 de 150. Però per si teniu dubtes, anem a fer-lo a espatllet així i després us donaré la solució dels exercicis que també us havíem anat. Molt bé, comencem pel primer cas. El primer cas de l'estratègia de l'altura és quan te donen dos costats i l'angle comprès entre ells. El primer cas és un triangle que no és rectangle en el qual t'han donat dos costats i l'angle entre ells. Es tracta de calcular l'altura. Bé, quina és l'estratègia? L'estratègia de l'altura és precisament que sempre és una línia que és perpendicular a la base i al ser perpendicular a la base sempre te dividirà el triangle original en dos triangles rectangles i ahí és on nosaltres podem utilitzar les raons trigonomètriques. En este cas, jo veig uno en el qual tinc dos dades i així no tinc res. Així que vaig utilitzar este. Vaig a ficar el número 1 i vaig a dibuixar-lo a banda. Sempre treballeu els triangles rectangles a banda. Aleshores tenim este en el qual l'altura és x. Això no ho sabem perquè no té per què partir-se per la meitat en este cas. Estos són 80 i estos són 7 centímetres. Bé, jo he de calcular l'altura i tinc un angle, el catet oposat i la hipotenusa. Quina relació n'hi ha entre angle, catet oposat i hipotenusa? Efectivament, el sinus. Te fiques la fórmula del sinus, catet oposat partit hipotenusa, i substitueixes tot el que te donen. I ara, com ahí en la x el 7 passa multiplicant, i això te dona 6,89 centímetres. Ara ja tinc el problema quasi resolt. L'àrea d'aquest triangle és base per altura partit per 2. La base és 8, l'altura 6,89 partit per 2 i tot això fa 27,56 centímetres quadrats. A l'exercici 83A tenim que calcular l'àrea i per això necessite l'altura. Tinc la base i me falta l'altura. Dividim el triangle per l'altura i li posem el valor de la x. L'altura me partirà el triangle en dos triangles rectangles perquè l'altura sempre és perpendicular a la base. Bé, per tant, busquem on tenim dos dades clares que són esta i esta en aquest triangle. En este triangle, que és 80 graus, 4 centímetres x, necessitem trobar l'altura, la x, i tinc l'angle, el catet oposat i la hipotenusa. Què relaciona angle oposat i hipotenusa? El sinus. El sinus d'un angle és l'oposat partit la hipotenusa. Així que a substituir sinus de 80, catet oposat partit hipotenusa. Així que serà 4 pel sinus de 80, això fa 3,94 centímetres i l'àrea total d'aquest triangle, que és el que demanàvem, base per altura partit per 2, bases 3, altura 3,94 partit per 2 i això fa un total de 5,91 centímetres quadrats. El següent cas que anem a veure és quan ens donen dos angles i un costat, però que no estiga comprès entre ells. És a dir, en l'exemple ens donen este costat 3 centímetres, també me podrien donar aquest, però si te donen el de baix és un altre cas que tractarem més endavant. Bé, d'acord, el problema és calcular l'àrea, però en aquest cas no tenim ni la base ni l'altura. Així que tindrem que fer alguna cosa. L'estratègia sempre és la mateixa. És dividir el triangle per l'altura, que és perpendicular. I d'aquesta manera tindrem dos triangles. L'estratègia inicial és agarrar el primer triangle en el qual tingues dos dades, que serà el número 1. Dibuixa'l a banda. X, 3
i 50 graus. I ara, com que és un triangle rectangle, nosaltres podem resoldre'l. Podem, amb la trigonometria, amb les raons trigonomètriques, calcular el costat d'enfront, l'altura, i el costat contigu a 50, que anem a dir-li I. Molt bé. Com fem això? Recordeu. Relació entre angle i hipotenusa catet oposat. O hipotenusa, catet oposat, hipotenusa, catet oposat, el sinus. Molt bé. Sinus de l'angle és catet oposat partit hipotenusa. Doncs el sinus de 50 és catet oposat partit 3. El 3 passa multiplicant, per tant és 3 pel sinus de 50 i la x val 2,30 centímetres. Ja tinc l'altura. Ara vaig a calcular la i. La i és el catet contigu de 50. Per tant, és l'altra raó trigonomètrica, el cosinus. Catet contigu partit hipotenusa. El cosinus de 50 és el catet contigu i partit la hipotenusa 3. El 3 passa multiplicant, per tant, i és 3 pel cosinus de 50. I això és 1,93 centímetres. Molt bé, ja tenim este costat així. Això mesura 1,93 centímetres i l'altura mesura 2,30 centímetres. Què anem a fer ara? Doncs anem a traslladar aquesta informació al segon triangle, al de la dreta. Què tenim en el segon triangle? Doncs tenim que això val 30 graus, això és l'altura, que ja l'havíem calculada, 2,30 centímetres, i em falta treure este tros d'ací, que li direm, per exemple, Z, una altra lletra. Bé, doncs ara tenim catet oposat, catet contigu de 30. La relació entre 30, catet oposat i contigu és la tangent. Doncs utilitzem la tangent. Oposat entre contigu. La tangent de 30 serà oposat x 2,30 catet contigu Z. Atentos ara perquè per a aïllar la Z passa multiplicant. Queda multiplicant. Però en aquest moment encara no està aïllada. Hem de fer alguna cosa amb la tangent. I la tangent passa a l'altre costat dividint. Per tant, Z és 2,30 partit la tangent de 30. Això ho fem en la calculadora i obtenim 3,98 centímetres. Bé, si això són 3,98 centímetres, quan mesura la base d'aquest triangle? Doncs la base serà 1,93 més 3,98 i fa 5,91 centímetres. Ara ja estic en condicions de poder trobar l'àrea del triangle inicial. L'àrea del triangle inicial és base per altura partit per 2. Base, tota la base, 5,91. Per l'altura, 2,30 partit per 2. I això fa un total de 6,80 centímetres quadrats. Anem a fer l'exercici que us havia manat, el 81 de la pàgina 150. Fixeu-vos que és del mateix tipus que us havia dit. Són dos angles i un costat que no és el que està comprès entre dos angles. Tenim que calcular l'àrea i necessitem tant la base com l'altura. El primer que fem sempre en qualsevol triangle que no és rectangle, dividir-lo per l'altura. L'altura partirà el triangle en dos rectangles. Dos triangles rectangles. Ens interessa aquest per la raó de que així tenim un angle i una mesura. Són dos mesures. Sempre necessitem un triangle rectangle amb dos mesures. I en això podrem resoldre qualsevol cosa. Molt bé, doncs comencem.
Posem este a banda. Posem lletres a lo que tenim que calcular. Angle 60 i hipotenusa 8 centímetres. Molt bé, comencem. Què me relaciona? L'angle, la mesura i, per exemple, la x. Pues si x és el catet oposat de 60 i això és la hipotenusa, és el sinus, com abans. Sinus de 60, catet oposat, x partit hipotenusa 8. Per tant, x és 8 multiplicat per sinus, passa multiplicant. I això me fa un total de 6,93 centímetres. Molt bé. Fem el mateix amb la i. I utilitzem ara el cosinus, perquè la i és el catet contigu de 60. Cosinus de 60, catet contigu, partit hipotenusa. Per tant, per aïllar la i, 8 pel cosinus de 60. I això fa un resultat de 4 centímetres. Molt bé, doncs ja tinc este costat i este costat. Perfecte. Què puc fer ara? Bueno, fiquem el que hem trobat i la x val 6,93. Bé, ja hauria de calcular este tros d'ací, z. El que passa és que en aquest cas concret podem estalviar-nos fer el treball d'utilitzar la tangent, perquè fixa't, és un angle de 45 graus. Sabeu que quan apareix un angle de 45 graus en un triangle rectangle, estem parlant de la meitat d'un quadrat. 45, 45, recte. Per tant, esta mesura és igual que esta mesura. I per tant, z val exactament el mateix. 6,93. En els apunts us he desenvolupat també si utilitzeu la tangent en lloc de fer-lo directament. Val? Doncs ara ja el que he de fer és calcular la base, que és la suma d'aquestes dues longituds, z més i, que serà més 4, 10,93 centímetres, i l'àrea, per tant, que és base per altura partit per 2, la base són 10,93, per l'altura 6,93 partit per 2, i això fa un total de 37,87 centímetres quadrats. Anem a veure un nou exemple d'aplicació de l'estratègia de l'altura, però en altres casos que no són com l'anterior. Us lliig aquest exercici. En un triangle isòsceles d'angle desigual 80 i costats iguals de 10 centímetres, calcula àrea i perímetre. Així tenim el triangle isòsceles. Dos costats iguals i este desigual, este angle desigual i estos dos iguals per simetria. Molt bé, al dividir per la meitat, per l'altura, obtindrem dos triangles rectangles. Però, en aquest cas, estos dos triangles rectangles són exactament iguals, perquè al ser isòsceles n'hi ha simetria per l'altura. Així que així tenim l'altura, ahí tenim el costat, i per simetria, este serà el resultat de dividir entre 2. Al dividir entre 2, este angle seran 40 graus. Bé, doncs si tenim que trobar àrea i perímetre, necessitem la base i l'altura d'aquest triangle del verd. Necessitaré, per tant, calcular x i este costat y. Com ho fem? Doncs com sempre, amb les raons trigonomètriques, però alerta, perquè ara l'angle està dalt. Anem a utilitzar que estiga dalt. Sí, sé que podríem calcular l'angle de baix, que és l'angle complementari, i treballar amb l'angle de baix, que si esteu més còmodes, doncs podeu calcular este, que seran, claro, 90 menos 40, 50. I podeu utilitzar el 50, però imagina que, oye, que no passa res, que anem a utilitzar l'angle de dalt. I així ens acostumem a la utilització de les fórmules. Funcionarà igual, podeu utilitzar el 50 i ja veureu com funciona igual i traiem els mateixos resultats. Bueno, comencem. Si este és l'angle i este és la hipotenusa i este és el costat contigu de 40, jo puc trobar la x amb el cosinus.
contigu partit hipotenusa. Cosinus de 40, catet contigu de 40 és x i la hipotenusa 10. Al final x seran 10 pel cosinus de 40, 1,74 centímetres. Molt bé, podem fer el mateix amb la i. Ara la i és el catet oposat de 40. Per tant, utilitzarem el sinus. Sinus és catet oposat partit hipotenusa. Sinus de 40 és el catet oposat i partit la hipotenusa 10. Com passa multiplicant, i és 10 pel sinus de 40. I això fa un total de 9,85 centímetres. Bé, posem les mesures en el triangle original verd, tenim l'altura 1,74 i la base estarà formada per este trosset que el tenim, la i 9,85 i este 9,85. Per tant, la base total serà la suma dels dos, o sigui, el doble, de 9,7. I estem en condicions de calcular l'àrea, que és base per altura partit per 2. Base de 9,7, altura 1,74 entre 2, de 7,14 centímetres quadrats. I aquesta part ja la tenim resolta. Només me falta el perímetre. Per el perímetre ja recordeu que és la suma de costats i ho tenim tot. Són 10 més 10 més la base de 9,7. I farà un total de 39,7 centímetres.